Bé, jo us volia parlar de l'experiència que tenim en comunitats de pràctiques en sanitat, que és en el Bloc Lleida i en el Nau. Però més aviat faré un parell de pinzellades del que som, perquè més m'he centrat en el tema de com tenim estructurat tot el sistema de moderació. Perquè pensa que us podria ser de més utilitat i a més jo crec que tots estem una mica assabentats de com va el nostre projecte. En principi són 130 professionals sanitaris que estan treballant ara en diverses plataformes, que estan treballant amb SharePoint, amb Jombla i amb Catalunya. Aprofito per dir-vos que Catalunya és la que ens ha resultat més amigable. I jo sé que té moltes, o que vosaltres podeu trobar moltes mancances, algunes jo també potser li trobo, però és precisament la seva senzillesa fa que no ens representi un inconvenient a l'hora de captar gent per treballar en comunitat que no és gent tecnificada en aquest aspecte, són professionals d'un altre àmbit completament diferent i la tecnologia a vegades ens pot representar una barrera si ofereix més ofertes del que tu necessites en aquest moment. Són aquests 130 professionals que estan a la Vall d'Aran i a dos caps de Lleida, Balaguer i Bordeta, que és de dins de la ciutat, i Balaguer, que és un medi rural i semi-rural. Després el Servei d'Endocrinologia i Nutrició de l'Hospital Universitari Arnau de Vilanova, els professionals, i que estan repartits per tot el territori de Lleida. Els objectius us he deixat als secundaris per si després voleu mirar la presentació, però en realitat, per no allargar-me, només em centraré en els principals, que és millorar l'atenció al pacient endocrinològic i optimitzar la gestió dels recursos sanitaris. Tenen una particularitat, que és que són exactament els mateixos objectius els de la comunitat que els dels professionals. Llavors això facilita molt perquè, clar, nosaltres no treballem per productes, nosaltres és una comunitat que funciona diferent, funciona amb uns objectius que coincideixen amb els generals, però que si tenim èxit, resulta que el que afecta aquest sistema és a tot el sistema de comunicació, perquè quan nosaltres parlem de gestió dels recursos, parlem de coherència en el tractament de continuïtat del malalt quan fa assistència primària i quan acaba assistència especialitzada, i parlem d'una alteració de les relacions amb la medicina primària. I aquesta és l'estructura que tenim interna. Tenim la direcció del projecte, el que el sant gestor de comunitat, que és el que s'acostuma a anomenar community manager, l'equip de moderació de la comunitat, els moderadors i els membres de la comunitat. Això està posat així, sembla que sigui com un escalafó, però no és cert, és una comunitat lineal. El que passa és que necessitem tenir una estructura. Com veieu, les fletxes van cap amunt i cap avall perquè tot està relacionat. I ara us aniré explicant les funcions que fa cada una dels integrants. La direcció del projecte marca els objectius de la comunitat, que com veieu són els objectius que coincideixen que els integrants també tenen els mateixos objectius. Possibilita la participació, per exemple, dins del Servei d'Endocrinologia de l'Arnau de Vilanova, ja està com una part de les feines diàries, està integrat a l'assistir a les consultes que pugui generar la comunitat virtual. A banda de que hi ha intervencions, independentment de que un tingui assignat aquella feina, però mai queda desassistida. Després decideix sobre les peticions que se li cursen i perquè assumeix la responsabilitat de les decisions conjuntes de cara a la direcció. El gestor de la comunitat, jo sóc el gestor de la comunitat. I direu que en el programa hi ha un error perquè figuro com a moderadora. No, ara us ho explicaré perquè la figura del gestor, com encara no tenim prou moderadors, jo estic fent tota la feina de moderació perquè ens estimem més que surtin els moderadors naturals de la comunitat, no? Que primer s'han de fer entusiastes. Però el gestor, quan només faci la gestió, el que volem que faci és això, no? Treballar amb la direcció del projecte en el disseny de les estratègies per arribar a aconseguir els objectius. Fer un seguiment parametritzat del projecte, això és molt important. Nosaltres, a més, fem el projecte sota l'entorn d'una beca del Ministeri
de ciència i innovació i hem de presentar resultats i tenim uns indicadors que són sanitaris i que hem d'assolir o no, hem de demostrar o no la bondat del projecte en aquest sentit, que hem de presentar una memòria final. Canalitza les peticions de la comunitat i és interlocutor, assessor i recolzament. Recolzament teòric del moderador, perquè el moderador en principi és un membre de la comunitat, per tant és un sanitari, no té per què tenir coneixements dels sistemes d'informació i coneixement. I aquesta és la funció que fa el gestor, assessorar, recolzar i en aquests moments fer de moderador mentre no van sortir. Jo haig de dir, avui que estic molt contenta perquè m'ha acompanyat la moderadora que tenim, des del primer dia ja vam veure que tenia, que feia pinta de moderadora, i perquè era una entusiasta i és la moderadora que tenim, que és molt efectiva i que avui s'ha desplaçat des de Lleida, avui que té festa, per cert, que és festa de Lleida, s'ha desplaçat per estar aquí acompanyant-me. Quina és la funció del moderador de la comunitat? Doncs el que volem que faci és això, col·laborar amb el gestor en establir les correccions necessàries en la consecució dels objectius. La parametrització contínua ens permet fer correccions. Promou la participació dels integrants. Té una participació activa perquè és membre de la comunitat. I assumeix la representació de la comunitat que vosaltres esteu assumint la representació de les vostres comunitats aquí. Com ho fa això? Bé, la consecució dels objectius, hi ha dos que són molt bàsics. Un és la captació i l'altre és la fidelització. Primer has de captar la gent i després l'has de fidelitzar. La captació és perquè a través seu canalitzem el contacte directe amb els integrants de la comunitat. No és el mateix que jo enviï un mail o que em posi en contacte directe a porta freda amb un integrant de la comunitat. Per molt que jo fos Einstein en el tema de comunitats, no és el mateix que ho faci una persona que ells coneixen, que és membre del seu col·lectiu i que poden tenir una interlocució més entenedora. D'entrada estan més oberts a rebre això i ella fa canalitza tot aquest contacte. Després també hi ha la reunió, parlar sempre amb grups que veus que poden ser potencials nous entusiastes, i inclús nous moderadors. I després el sistema sanitari té, per una banda, els nouvinguts de cada any, perquè per exemple venen els residents i cada any venen residents nous, hi ha gent que has d'estar alerta per anar captant-la, i després jo he vist que en assistència primària hi ha molta mobilitat, és una cosa que es coneixia. Després ha de tenir intervencions actives en les reunions de l'equip de moderació. Les reunions és que nosaltres tenim molts contactes, no són reunions formals, ella està a Lleida i estic a Sant Lluís, però tenim molt contacte. I ella és important que aporti continguts o que filtri els meus. Per exemple, ella és molt interessant que tingui idees perquè les seves idees seran més atractives pels membres de la comunitat. Tinc més garanties que siguin atractives perquè ella coneix el col·lectiu, pertany al col·lectiu. I no té necessàriament, no està forçada a tenir totes les idees ella, però les que tinguem els altres sempre és bo que les filtri, perquè segur que les pot millorar. Després està el tema de la fidelització. L'objectiu primordial, un tema que és absolutament, és fantasia perquè no serà mai realitat, és dir, tots els integrants m'interessa que es converteixin en entusiastes i tots els entusiastes anem moderadors. Aquesta seria la situació ideal. Molt bé, ja s'ha acabat el problema de moderar i de si ho canviem cada any o de si no ho canviem o si ho escollim o no. Tothom sap fer-ho, tothom vol fer-ho i la cosa espontàniament, unes vegades modera un altre per un altre tema modera un altre. Però això no es donarà. El que passa és que hem de caminar en aquest sentit per tal que el màxim de gent es converteixi en entusiasta. I d'aquests podem treure el màxim possible de moderadors. Nosaltres hem d'anar mirant en aquest sentit. Sabem que no arribarem ni al 100% ni al 50%, però hem d'anar, anem amb aquest sentit. La fidelització és un sistema atacador, va per un sistema atacador i ha de partir dels moderadors, perquè són l'exemple viu que la cosa funciona i perquè l'entusiasme s'encomana.
i sempre s'encomana del que més en sap. Però després hi ha un altre tema, i és la pròpia fidelització de la moderador com a membre de la comunitat, perquè no encomanarà si ell mateix no està entusiasmat. I això és molt, per això és molt important tenir molta relació amb el gestor de la comunitat i estar molt alerta a la parametrització. Per una cosa, perquè és veritat que a mi no m'agrada que aquest tema quedi molt en mans dels tècnics. Jo sempre dic que no és una cosa d'informàtica, això és de persones. I de fet la majoria de la gent que està treballant amb aquests sistemes no prové del món de la tecnologia. Però tampoc ens hem d'oblidar que necessitem un cert rigor, i el rigor ha de ser el rigor científic estàndard. Hem de parametritzar i hem de saber on estem en cada moment. Llavors, reunir-se i parlar d'aquesta parametrització fa que el moderador, de vegades el moderador pot pensar que les coses van molt bé, però tu veus com estan anant i veus que hi ha alguna desviació. Les desviacions, quan abans es corregeixis, millor, més fàcil i més probables que solucionis el tema. I després, perquè a l'estar dins de la comunitat, el mateix moderador pot tenir la sensació, ha parlat amb dos membres de la comunitat i aquestes dues interaccions, les darreres que ha tingut, han estat decebedores. I té la sensació de que la cosa va malament. Llavors va molt bé i, escolta, no va malament, va molt bé. El que passa és que mira, estem seguint els paràmetres que volíem. El que passa és que aquestes darreres interaccions que has tingut t'han deixat aquesta impressió, però és una impressió falsa. S'ha de saber sempre on està un. Després està el tema que potser és més difícil, és el de la promoció de la participació. Amb això jo vull que penseu que nosaltres tenim clar que el moderador ha de tenir algunes coses molt clares. Una és que no està sol, que tant el director del projecte està implicat, perquè al final és el responsable, està implicat en que això funcioni, com jo amb la meva part de gestora de la comunitat també estic implicada en que això funcioni. No el deixarem sol, no està allà sense cap cobertura, sinó que nosaltres li farem, li donarem idees, li portarem, ha de parlar amb nosaltres i hem de mirar com dinamitzar la comunitat. Després, que és veritat que les idees no són col·lectives, les idees són individuals, però sempre es milloren quan es comparteixen. Inclús en el cas de que la idea inicial hagi estat idíl·lica i no s'hagi de modificar res, sempre es transmetrà amb més seguretat i amb més èmfasi si tu ja l'has contrastat. Per això està l'equip de moderació, per fer brainstorming i per elaborar idees madures, perquè tampoc podem tenir idees sense treballar. Hem de pensar que li hem de transmetre al director de la comunitat, al director del projecte, i ell a vegades aquestes idees, la construcció d'aquestes idees, representen una despesa addicional. Llavors les ha de presentar amb una maduresa, amb prou maduresa com perquè li siguin acceptades. Un altre punt és no considerar les iniciatives en funció del pressupost. Perquè jo sempre dic això, a vegades és més fàcil, és més pràctic, és més adequat fer un cafè de peus que un dinar asseguts, que la gent no pot interaccionar. La idea més cara no és la més bona. I no oblidar que ha d'haver-hi un component lúdic en la comunitat. La gent s'ha de trobar a gust perquè és voluntari i és gratuït. Nosaltres no, aquí ningú rep un duro per treballar. I a més és absolutament voluntari. Si no li fem a la gent confortable i agradable treballar, doncs no col·laborarà. L'assumpció de la representació és com en qualsevol altre grup. No s'ha d'oblidar mai que s'ha de representar una línia de pensament de la comunitat, no només la pròpia particular, perquè si un és el moderador i va com a representant d'un grup, ha de transmetre aquesta línia de pensament a les reunions de l'equip, a les sessions formatives i en actes eventuals de difusió. I ja acabo. És només aquesta frase, a mi m'agrada molt, us el recomano, l'art de la guerra dels consums. Va de guerra, però no va de guerra, va de guerra quotidiana. És un llibre molt curtet, que a més està en obert, ja no té drets d'autor i està penjat en les xarxes, si en voleu.
I una de les coses que diu és que quan hi ha entusiasme, convicció, ordre, organització, recursos i compromís dels soldats, tens la força de l'ímpetu i el tímid és vagadors. I el que menys t'esperes participarà si veu que darrere hi ha una organització que és de gent entusiasta però que a més està organitzada i està compromesa amb el futur. I jo crec que no m'he passat.